Quina és la forma correcta del plural de llapis? Llapisos o llapis? Aquests dies us he preguntat si sabíeu dir-me el plural de llapis. Molts de vosaltres heu contestat i les respostes oscil·len entre llapis i llapisos. Doncs bé, la resposta correcta al plural de llapis és llapis. Com pot ser això? Mireu, el que passa és que quan volem dir el plural de llapis, el que fem és una assimilació a altres paraules que tenen la mateixa terminació. Per exemple, pastís, diem pastissos, o de vernís, diem vernissos. La paraula llapis és una paraula invariable. Així doncs, a partir d'ara, ja no facis servir la forma els llapisos. Recorda, la forma correcta és els llapis.